del llibre Els quatre miralls quadràtics d'en Quadreny. El poema es diu El so de tot. Una suite sinuosa, breu, molt breu. Cada nit és més breu el somni, que en el mirall es reflecteix com si fos un esquinçall de maragdes negres. Sento, però, els demolls i els dobles sostinguts que demà m'esperen onduladament, com partícules de dibuix, milers de molècules que viuen dins les parpelles com els nervis podrits del temps. Primer fou Cronos, abans dels mots, i s'ho va engolir tot. Un altre poema d'aquest mateix llibre, Els quatre miralls quadràtics del Quadreny, un poema que es diu Llunari. Llunes de llunari creixent i minvant, que barren camins de cucs i llimacs, que dibuixen serps a les dues mans i esteles cansades de lleons rampants. Constel·lacions dels dies que passen, que volen per damunt dels fils oblidats i els anhels perduts. Del forte al piano, com l'arbre que cerca l'ocell solar. Tornem a començar. Sonata da capo, veient com pugen escales avall per la catenària de l'aigua vessant. En silenci esquiu del solstici blau, els moixons lascius de tots els rodals tancaven el bec per cantar més alt. Aquests poemes dels quatre miralls quadràtics del Quadreny es refereixen a les partitures del compositor Josep Maria Mestres Quadreny.